Aquesta pintura original de Joan Miró o una escultura de Salvador Dalí són obres que formen part de la Fundació Fran Daurel, un espai de 3.000 metres quadrats situat al poble espanyol. Aquí hi ha més de 300 peces d'artistes contemporanis que pertanyen al mecenes català Francesc Daurella. Tenim doncs, bueno, Cuixarts, tenim Tàpies, tenim Saures, tenim Barcelós... Però bueno, en general hi ha un gran ventall d'artistes de totes les edats i gèneres, bàsicament artistes catalans. Algunes de les obres d'aquesta col·lecció han donat la volta al món perquè altres museus s'hi han mostrat interessats. És el cas d'aquesta particular reinterpretació masculina de les Senyoretes d'Avinyó de Rafael Agredano, o d'aquesta safata de ceràmica de Picasso, que forma part d'una sèrie de 20 peces que es poden veure a la Fundació. És una bandeja amb una dedicació, amb una dedicatòria, perdó, la qual ens la van demanar per l'exposició universal del Japó, d'Aichi. Aquest museu tan variat i eclèctic no segueix cap ordre cronològic i això accentua l'efecte sorpresa. En alguns moments, per exemple, art figuratiu i abstracte es barregen i sovint l'espectador camina sense saber quina serà la següent obra mestra que es trobarà.